18 edicions ja del Caragol Tour. Es tracta d'una petita gira per diferents indrets de l'estat espanyol per donar a conèixer l'Aplec i consolidar el nom de Lleida. Intentar fer aquest efecte crida, explicar la nostra festa, explicar l'evolució de l'Aplec i sobretot que la gent vingui a conèixer les nostres terres, que coneixi la nostra gastronomia, que a través de l'excusa de vindre a l'Aplec, que s'enamori de la nostra terra. Estem parlant de que realment l'Aplec del Caragol és el final d'un maig fantàstic a la nostra ciutat i una festa que té un interès espectacular. Estem parlant de 200.000 persones que venen a la nostra ciutat. Amb el producte lleidatà sempre present de la mà de Raimat, l'oli de la cooperativa del Soleràs o la recent incorporació de la carn per part del grup Valls Companys i amb els estudiants d'Escotur de Lleida com a protagonistes, ja tant com pel servei com pel menú centrat en el caragol, s'ha buscat no només donar a conèixer l'Aplec, també consolidar el turisme madrileny. A fidelitzar el turista de Madrid, a venir a gaudir les vacances a casa nostra, a les Terres de Lleida. Pensem que el turista de Madrid suposa gairebé el 15% del turista estatal que ve a casa nostra després del català. Però sempre s'agraeix que la cultura que un mateix ha viscut vingui a Madrid i la puguem compartir. Jo, de fet, vinc amb uns companys d'actors i gent de la cultura i estan encantats perquè no havien vist mai el Pel Caragol. Coneixia aquesta tradició des de fa molts anys, però no hi he anat mai a l'Aplec, o sigui que espero aquest any poder-hi anar. Durant el mes de maig, el Caragol Tour també passarà per Lleó, Saragossa i Barcelona.